En el capítol anterior vèiem el cant gregorià, el primer estil musical del qual ens han arribat testimonis escrits i que era un cant religiós. Aquest capítol el dedicarem al primer cant profà, és a dir, no religiós, que es va escriure en partitura i que, per tant, podem també reproduir amb molta fidelitat. El cant dels trobadors. Però qui eren aquests trobadors i trovairits, que són les seues equivalents femenines? Eren poetes-compositors d'origen aristocràtic en la seva majoria, que tenien una cultura suficient com per a poder escriure cançons, tant la part lírica com la musical, i anotar-les en una partitura, fent servir per això la mateixa notació que s'utilitzava per al cant gregorià. Aquestes eren les cançons que podies escoltar si visitaves el castell d'un noble o la cort d'un rei durant l'edat mitjana. El moviment trobadoresc va néixer a finals del segle XI al sud de França i d'allí es va expandir a les corts cristianes de la península Ibèrica, Itàlia, al nord de França, on van rebre el nom de trobers, Anglaterra i al Sacre Imperi Romano-Germànic, on es van conèixer com Minnesänger. Les fronteres de la seva expansió van coincidir, no per casualitat, amb els límits del sistema feudal a Europa, i la vida del moviment trobadoresc també va coincidir amb l'època de màxim esplendor del feudalisme. El cant dels trobadors acabaria desapareguent en el segle XIV. La temàtica principal del cant dels trobadors era l'amor, específicament l'amor cortès, un concepte que expressava un amor sincer, noble i normalment prohibit, perquè l'amada solia estar casada i per tant s'al·ludia a ella com a un ideal a què no es podia arribar. La forma poètico-musical en què s'expressava aquest amor cortès rep el nom de cançó. A banda de l'amor cortès, dins del cant trobadoresc podem trobar altres temàtiques, totes elles profanes, clar. El serventès tenia una intencionalitat satírica i podia tractar temes polítics, morals o de crítica literària. El plany s'utilitzava per a lamentar la mort d'algun personatge famós o estimat per l'autor. La cançó de croada, molt popular a les terres del Sacre Imperi, feia referència a gestes realitzades durant les croades. El tenso prenia la forma d'un diàleg entre dos trobadors, mentre que l'alba descriu el disgust dels amants per haver de separar-se quan la nit s'acaba. Una altra característica molt important del moviment trobadoresc és la llengua en què cantaven les seues cançons. Contràriament al cant gregorià, que es cantava i encara es canta en l'actualitat en llatí, els trobadors cantaven en llengües vernacles. Així, al sud de França es cantava en occità o provençal, al nord de França i a la cort del rei d'Anglaterra en llengua d'oil o francès antic, i a terres alemanyes en alemany antic. Era un cant monòdic, encara que amb acompanyament d'instruments, i era un cant per a solista, no per a grup. El ritme que utilitzaven, especialment els trobadors, era el ritme lliure, que ja s'ha explicat en el capítol anterior. Però els trobers tenien més tendència a fer servir el ritme binari i ternari. Finalment, no era un cant anònim, sinó que els trobadors i les trovairits estaven molt orgullosos de les seues creacions i les signaven. Així, coneixem el nom de molts d'aquests compositors. Guillem IX, duc d'Aquitània, que està considerat el primer trobador, Bernat de Ventadorn, Guiraud Riquier, Beatriu de Dia, Arnaut Daniel, Raimbaut de Vaqueiras, Berenguer de Palou, Ricard Cor de Lleó, rei d'Anglaterra, Blondel de Nesle, Teobald I, rei de Navarra, o Walter von der Vogelweide. Hi ha una altra cosa que has de saber, que és la diferència entre un trobador i un joglar. Com ja s'ha dit, un trobador era una persona d'origen noble que escrivia tant la lletra com la música d'una cançó, encara que no sempre les cantara. Mentre que un joglar era una persona d'origen humil que viatjava de castell en castell o de poble en poble, interpretant la música
que havien escrit els trobadors. Cap al segle XIV, la noblesa estava perdent rellevància tant política com econòmica, mentre que una nova classe social començava el seu ascens, la burgesia. El moviment trobadoresc, molt vinculat a l'aristocràcia, també va entrar en declivi i els seus darrers representants acabaren integrant-se en els gremis de músics que estaven apareguent a les principals ciutats europees i que acabarien influint en el desenvolupament de la polifonia, que veurem en el proper capítol.